Bé, bona tarda. Seré tan ràpida com pugui perquè tenim poquet temps. Sentint-los, ens venen ganes de fer una taula per recuperar la sobirania necessària per no consolidar el pacte del 78. Però parlem de la taula que ens proposa el Partit dels Socialistes. Intuïm que aquest artefacte que ens proposen no va cap a la via de recuperar sobiranies, sinó que va cap a un altre sentit. I ens preguntem, i tenim algunes preguntes, en aquesta taula que tant es dialogarà, es podrà parlar d'autodeterminació? Es podrà parlar sobre aquella arena prevarica? Es podrà parlar sobre totes aquestes qüestions? Intuïm que no. A la taula permanent del diàleg només servirà des del nostre punt de vista per fer-se fotos i amagar una síntesi dràstica i perversa que l'Estat espanyol imposa per via judicial al que saben que són incapaços de guanyar per les vies democràtiques. Els grans problemes de país nosaltres pensem que són de la gent, són del poble i recordin el que els diem sempre. El país no està dintre d'aquestes quatre parets. Deixin de fer el que ja van fer altres abans i deixin de confondre el país amb els partits. I això els diem especialment a aquells que volen tancar per dalt el que no pararem d'obrir per baix. Aquesta taula fa flaire de tancament per dalt. I senyor Torra, avui, que ja s'ha parlat de la seva cita amb Pedro Sánchez i que mostra una aparent impecable retòrica republicana, recordi les sàvies paraules de la historiadora i militant de la Revolució Catalana, l'Eva Serra, que avui acomiadem amb tristesa i que deia en relació a la història d'aquest país: no és la història d'uns poderosos, és la història d'uns resistents. Amb desobediències silencioses, anònimes i discretes, en complicitat constant amb l'estratègia social de les classes subalternes i també com a estratègia d'alliberament nacional. Senyor Torra, no es pot obeir i desobeir alhora. Nosaltres pensem que la veu i la voluntat popular són les més importants. Per això vam fer un referèndum, senyor de Páramo. Vam fer un referèndum perquè tots podem dar la nostra opinió amb una casella del sí i una casella del no. És el que té la democràcia. En fi, nosaltres els hi desitgem molta sort amb la seva taula del diàleg i dialoguin tant com sàpiguen, i quan hagin acabat ens trobaran dempeus, ben a prop de les que lluiten i ben lluny dels que manen d'esquenes al poble. Ens trobaran desobedients, autodeterminades i antifeixistes. Ens trobaran al costat de les resistents, al costat de les que lluiten, com ho va fer l'Eva Serra. Desitgem que aquesta taula de diàleg no serveixi per anar totalment en direcció contrària. Gràcies, diputada.